Hola a tots. Avui venim a parlar de tecnologia, venim a parlar d'una tecnologia que funciona via satèl·lit, de fet és tecnologia GPS, i estem parlant d'un producte que es diu Spot. Què és l'Spot? L'Spot és aquest aparell. Com podeu veure, aquest aparell el tinc ara mateix connectat en el meu portàtil i resumint o explicant amb una miqueta de detall de què es tracta. Aquest seria un aparell que utilitzaríem sempre que tinguem necessitat de poder enviar missatges o tinguem necessitat de que ens puguin localitzar per una urgència al marge de que hi hagi o no hi hagi connexió típica de telefonia mòbil. Per què? Doncs perquè això funciona via satèl·lit. I quines virtuts té? Doncs com podeu comprendre, qualsevol persona que se'n vagi a un lloc molt llunyà, pugui ser creuar un desert del Sàhara, pugui anar-se'n posem a un Alaska o se'n pugui anar a un lloc on la telefonia brilla per la seva ausència, doncs podem portar un Spot. Com funciona? Doncs funciona de la següent manera. Nosaltres tenim un aparell que va connectat al nostre ordinador. El que aconseguim és, a través d'un menú que és relativament fàcil de fer anar, personalitzar-nos els missatges que volem enviar i els telèfons de contacte de les persones que volem que els arribin aquests missatges o els correus electrònics als quals els volem enviar la nostra localització. Què vull dir amb això? Vull dir que jo, en el moment que pressiono, per exemple, el botó de missatge, arribarà un missatge preestablert a les persones que jo hagi decidit i a més els hi arribarà un posicionament via satèl·lit sobre el mapa Google Earth. Google Maps, perdó, Google Earth no, Google Maps. La virtut, com podeu comprendre, és que podeu donar informació amb aquestes persones del lloc on us trobeu. I a més podeu dir lo bé que us ho esteu passant. Poca cosa més, un aparell que dona solucions per a aquelles persones que busquem tindre un punt de seguretat a llocs realment remots, que ens podem posar en contacte amb un servei de rescat gràcies al botó SOS, que és un botó que només podrem utilitzar en cas importantíssim de perill, perquè en el moment que apretem aquest botó el que passa és que es posa en marxa tots els mecanismes de rescat de l'àrea on nosaltres ens trobem. Per tant, no pot ser utilitzat per una petita qüestió. Heu de tindre en compte que moltes vegades, per exemple, imagineu-vos estar en un veler al mig de l'oceà. Si apretem aquest botó podem muntar un pollastre important si no és per una força major. Poca cosa més Spot, en concret el model Gen 3 dona solucions. Jo és un trasto que portaré de viatge els pròxims mesos perquè em mouré en llocs remots i per tant espero que em faci un grandíssim servei. Ens veiem i fins una altra. Vinga, adéu.